associació de comerciants que engloba serveis i comerços més enllà del consum. Neix l'any 1995 amb 50 socis fundadors del Centre de Granollers que volen participar activament en el desenvolupament d'activitats socioculturals i econòmiques. Els seus principals objectius són gestionar els interessos dels seus clients i membres davant l'administració pública i privada.